amnisties fiscals per als grans defraudadors, els que tenen comptes en Suïssa. Eixos són els mateixos líders en el retrocés dels drets per a les persones amb discapacitat. I quan arriba la campanya electoral, es fan la foto amb xiquets amb síndrome de Down, amb els mateixos xiquets i xiquetes que ara han de pagar pels medicaments, per les pròtesis o per les ajudes tècniques. Com ho han de pagar les persones adultes, estem parlant de grans discapacitats. Més del 90% no tenen treball gràcies a les nules polítiques en matèria d'ocupació amb persones amb discapacitat que han fet els diferents governs estatals i autonòmics. I a tot això cal sumar el retrocés en l'aplicació de la llei de dependència. Els diputats i diputades del Partit Popular un dia a l'any visiten un centre de malalts mentals. Caritat, en alguns casos, hipocresia en la majoria.